projectes i de considerable relleu. Alguns que estan veient la llum, per destacar-ne alguns, el Museu Morera, l'Espai al Call Jueu. Pocs, per no dir cap projecte del mateix calat que els anteriors, però han estat destinats a l'atenció als drets de les persones, a la seva garantia. De moment, cap ha vist la llum. És cert que s'han portat a terme les habituals campanyes o operacions iglú, atenció als temporers, campanyes que es van reciclant any rere any, però sense cap canvi substancial. Lleida no té resolt l'habitatge dels temporers ni el de les persones sense llar. Només per posar dos exemples. L'atenció als drets de la ciutadania de Lleida és una obligació de l'Ajuntament de la ciutat, de l'equip de govern, que massa vegades menysté l'opinió o criteri dels grups de l'oposició o s'escuda en altres administracions. En un context de gestió externalitzada, generalitzada, els serveis a les persones no n'han quedat al marge, amb resultats diversos, però no sempre satisfactoris. Només cal recordar com ha acabat l'atenció d'urgència a dones maltractades, víctimes de violència masclista. Les associacions anomenades del tercer sector haurien d'arribar allà on les administracions públiques no arriben, però des de la nostra visió, o dit d'altra manera, des del nostre model d'atenció a les persones, no les haurien de suplir. A la nostra ciutat hi ha una bossa important de persones sense llar, persones que, d'altra banda, en una campanya que nosaltres ja vam qüestionar per ineficaç, vam comptar. I ara les vam comptar, ara ja farà 2 hiverns. Comptades estan. Però Lleida continua sense tenir un alberg municipal i de gestió municipal. Aquesta és una de les grans mancances de la ciutat, que sembla que hagi dimitit de les seves obligacions amb els més desfavorits i ha passat la responsabilitat altre cop al tercer sector i en aquest cas, com en tants d'altres, en una fundació religiosa. Lluny de criticar la seva tasca, que des d'aquí agraïm, el que demanem és una assumpció de responsabilitats a l'equip de govern. I de la mateixa manera que demanem responsabilitats a l'equip de govern, demanem corresponsabilitat a tota la ciutadania, a tots els barris de la ciutat, atenent les demandes ciutadanes que han provocat certs anuncis d'ubicació del projecte d'un nou centre de dia i residència per a persones sense llar. A data d'avui hem de lamentar que la manca d'acció respecte a l'atenció a les persones sense llar fa que aquestes continuïn en condicions molt millorables i ateses en un mateix espai amb els temporers, que arriben com cada estiu per a la campanya de la fruita, barrejant dues realitats ben diferents i que requereixen equipaments i atencions diferents. Per tot l'exposat, per la millora de la qualitat de vida de la nostra ciutadania, per donar compliment als compromisos adquirits, del grup municipal d'Esquerra Avancem proposa al ple els següents acords. L'Ajuntament de Lleida dotarà a la ciutat d'un alberg municipal de titularitat pública. L'Ajuntament de Lleida assumirà la gestió directa d'aquest alberg municipal. L'alberg serà ubicat en una zona de la ciutat diferent a la del centre històric, per tal de repartir entre tots els barris l'esforç a la contribució a la cohesió social. La paeria dotarà l'equipament de tot el personal necessari i adequadament format. Es donarà compliment d'aquesta moció abans d'acabar aquest mandat i aquests acords seran comunicats al Consorci per a la gestió del servei d'acolliment a persones sense llar. Gràcies.